el sol que tenim cada dia, al qual li donem voltes, ens proporciona aquesta energia solar que captem amb aquesta placa rovellada. El poder energètic del sol, accessible per tots els humans del planeta, pot ser aprofitat per generar la pròpia energia. L'aprofitament elèctric per part de cristalls de silici és una bona manera de desprendre'ns de la dependència de les corporacions energètiques, com Endesa Unión Fenosa, gas natural. En el nostre camí avançat cap a la crisi energètica provocada per l'esgotament de combustibles fòssils, la crisi energètica en general es farà més agreujant. Es crearà, doncs, més dependència a les corporacions que haurem de dependre d'elles tant econòmicament com el poder que esdevindran serà generalitzat. Però bé, reciclant aquí el nostre mosaic cristal·lí de silici, hem aprofitat a partir d'una placa solar atrotinada la nostra energia pròpia. Bueno, el tester és una eina molt útil per mesurar el voltatge de les bateries. Anem a medir el voltatge que genera. Cerquem aquí a la sortida. Sembla que li han posat uns cables, així que seguirem l'altra punta dels cables. Hem instal·lat també un regulador, ara ho explicarem més endavant. De moment tenim que el cable blau és positiu i el següent cable és el negatiu. Posem doncs a posició 20 volts. Normalment el cable negre és el negatiu, recordem la negativitat. Tenim el negre i tenim el vermell, que és el positiu. Posem el voltímetre. Bé, ens ha donat 18. Ara connectarem el regulador, el connectarem a la bateria. La bateria té 2 borns i, com us deia, normalment cable negre és el negatiu. En tot cas, veiem el dibuix, el cable blau o vermell, el positiu. La bateria té 2 borns. A cada born connectem la part que ve de sortida del regulador, que posa positiu bateria. Ja hem connectat una bateria de 12 volts i ara anem a veure el seu voltatge. Això ens ho va dient el regulador. En tot cas, agafarem els 2 borns i posarem un al positiu i l'altre al negatiu. Aquí tenim l'input que va entrant a nivell de voltatge. Per petits mecanismes elèctrics podem gestionar la nostra energia sense generar ni un gram de carboni. Hem generat una energia autònomament, sense dependre de ningú.